L'exalcalde de Torredembarra, Daniel Massaguer, també haurà de compareixer davant de l'Audiència Nacional. En aquest cas, ho farà acusat dels suposats delictes de prevaricació i malversació de cabals públics al voltant de la contractació de la consultora EFIAL per part del consistori torrenc. Tot en el marc de la investigació oberta pel jutge José Luis Calamasa, que acusa, dins del mateix cas, 18 persones més, totes per presumpte arranjament irregular de contractes a 14 ajuntaments catalans a favor d'aquesta consultora. Segons el magistrat, aquesta s'havia convertit en un ajuntament paral·lel en alguns consistoris, arribant a un frau proper als 9 milions d'euros en total. El procediment deriva de la investigació iniciada el 2013 al jutjat número 1 del Vendrell arran de la denúncia de la Fiscalia Anticorrupció per presumptes irregularitats de l'Ajuntament de Torredembarra.